Les presons de Batràs i la de Trinitat, com la Model, tancaran abans del 2025. El govern català ha detallat avui el pla acordat amb l'Ajuntament de Barcelona que preveu construir dos centres penitenciaris nous a la Zona Franca d'aquí a 8 anys. En total costarà més de 100 milions d'euros, però de moment no hi ha diners per a tot. El govern ha compromès 32 milions d'euros per la construcció del nou centre obert de la Zona Franca, que servirà per tancar el centre obert que actualment està ubicat a la Trinitat Vella.